Bona tarda a tothom. Hola. Hola. Benvinguts a Santa Susana a tothom. Moltes gràcies per ser aquí i siguin benvinguts aquí a Santa Susana. En aquesta proclamació de la pubilla i de l'hereu de Santa Susana 2008. Com tots sabem, acomiadar-se del pubillatge és molt, molt dur. Però per això tenim molts companys arreu de Catalunya que ens van acompanyar a fer aquest dia més fàcil. És per tant que farem l'entrada de les pubilles i els hereus d'arreu de Catalunya. No tinguis por, pots canviar-ho tot. Recordo de vegades com érem tu i jo. Gairebé no puc creure com ha canviat tot i penso que potser sóc jo. Potser ara estàs cansada, potser no saps què fer. Ara la sort s'amaga, jo te la trobaré. Deixa que ho faci per tu. Pobles que ens acompanyen avui, que són molts, moltes gràcies a tots i als seus familiars, i agrair el nostre pubillatge d'aquest any durant el 2007-2008 que ens ha representat, i de part de l'Ajuntament els hi volíem fer un petit regal. Demanaria, sisplau, a Josep Maria Matamoros si pogués pujar del Foment de les Tradicions. Gràcies. Vinga, Pau, va, que ja sabem que t'agrada això. Bé, doncs aquest any m'ha agradat molt ser l'hereu i representar el poble de Santa Susana. He conegut molta gent que sou magnífics tots, i no sé, he fet molts d'amics, he conegut molts de pobles, i sí, és que no sé què dir. No sé què dir. Gràcies a l'Ajuntament també, als meus pares que m'han portat a tot arreu, als jefes aquest estiu que m'han deixat fer els dies de festa que he volgut per anar al pubillatge. Ai! Ai! Sí! Sí? Vinga! Molt bé, Jordi. Gràcies, Jordi. Susana 2008 és la senyoreta Anna Carrillo. Yeah.
després de l'escenari, sisplau, en Pau Canya, l'hereu 2007 de Santa Susana, i que vingui també en Carlos Mónico, l'hereu de les comarques lleidatanes, que li farà... Primer anem a dir qui serà l'hereu de Santa Susana 2008. Però, perquè després ja parlarem, no? Però bé, jo crec que el pobillatge necessita aquesta continuïtat, aquest convenciment d'allò que t'agrada i disfrutes amb el que fas, i això només ho pot fer-ho aquest any amb Pau. Hereu 2008, Pau Ocaña. A tothom, bona tarda autoritat, membres del Foment i bona tarda al poble de Santa Susana. Avui és un orgull per mi parlar aquí dalt, no només per venir com a pobilla del Maresme, sinó per fer-ho aquí a Santa Susana. Santa Susana, tot i ser un poble molt petit, amb pocs habitants, és un poble que té una llarga tradició amb la proclamació de la pobilla, i crec que això se us ha de felicitar, perquè fa moltíssims anys que celebren aquesta elecció, i crec que això és un motiu d'orgull. També estic molt orgullosa, l'altre dia ho comentava amb el meu hereu del Maresme, hem d'estar molt orgullosos de ser maresmencs i maresmenques, ja que de tota Catalunya el Maresme és la comarca que té més pobles que segueixen aquesta tradició. No, és que ahir vam anar de festa amb l'alcalde i ens vam portar molt bé. Bueno, estic molt content. És la festa d'ahir, eh? Bueno, estic molt content de que m'estrena, encara que no sigui a les Terres de Lleida, que seria el que em pertocaria, que sigui aquí a Santa Susana, a un lloc que tinc un gran company, un gran amic, que m'ha acompanyat tot al llarg de tot el meu any de pobillatge de títol, i estic molt orgullós de que torni a continuar i em continuï acompanyant fins que no caduca el poble.